En paper amb historial mèdic té els dies comptats a Catalunya. A Calella, al Maresme, s'ha posat en marxa un pla pilot per poder consultar l'expedient a l'ordinador. A més dels metges, també hi tindrà accés al mateix pacient per poder veure el seguiment que la Seguretat Social fa de la seva salut. Amb aquest senzill gest, el Domingo pot consultar el seu expedient mèdic des de casa com a voluntari de la prova pilot de la carpeta de salut. Aquest pla representa un pas més en la digitalització de la sanitat a Catalunya i participen uns 100 treballadors de l'Ajuntament de Calella i de la Corporació de Salut del Maresme i la Selva. La carpeta de salut permetrà al ciutadà i a qualsevol metge consultar de forma confidencial, mitjançant el DNI o un certificat digital que funciona com un port USB, les vacunacions, la medicació i els informes mèdics. Tu pots estar arreu del món, pots tenir una malaltia, una recaiguda d'una malaltia que tens i sempre pots consultar la carpeta, els seus informes i qualsevol metge ho pot mirar al moment. Avui el Domingo té visita al metge perquè té mal de coll. La visita es porta a terme com és habitual, però el doctor té l'expedient del pacient, les últimes visites i les medicacions prescrites a un sol clic. Això agilitza tot el procés i després de l'exploració apunta les noves dades i li recomana el tractament a seguir. Una innovació que beneficia tant el doctor com el pacient. El metge i el ciutadà tenen la mateixa informació. Això vol dir que el ciutadà sap el que sap el metge de la salut pròpia i això permet també arribar a una responsabilitat sobre l'estat de salut diferent del que hem tingut fins ara. D'aquesta manera es posarà fi als historials de paper que encara avui es fan servir en molts hospitals catalans. I en una base de dades informàtica i a l'abast de tothom que tingui internet s'encabiran els milers de carpetes que ara omplen aquests passadissos.